El Parc Científic de la Universitat de València té uns antecedents que caldria que la gent els coneguera, que són concretament el ubicar llocs de recerca on hi haguera més d'una línia de treball o d'investigació, sinó que foren instituts pluridisciplinars. I això comença a la universitat com en força en els anys 90. I arribem al canvi de mil·lenni, i això agarra una altra dimensió. I la dimensió constitueix en ser conscients de que el coneixement que es genera a la universitat pot tindre projecció en l'àmbit social on vivim. És evident que si no tens esa posició de fortalea, no? De força en el sentit de generar coneixement, serà molt difícil que puga créixer una entitat com un parc científic, que el que té que fer precisament és aprofitar i traslladar aquest coneixement i fer la transferència i la innovació cap a la societat. Per això jo crec que universitats com la nostra estan particularment predisposades, no?, a aquest tipus de desenvolupament. Pues el parc científic és imparable, continuarà creixent, continuarà creixent, continuarà incorporant no sols noves empreses, l'espai és limitat i ojalà puguem ampliar, perquè podria ser que s'ampliara aquest espai per incorporar noves empreses, però estic segura de que les empreses que hi ha continuaran treballant i sobretot les persones que ahí estan pues continuaran innovant, continuaran fent transferència de coneixement en els diferents àmbits. I jo crec que la figura de l'emprenedor científic és en aquest sentit una figura clau, perquè és un científic que, fent la seva contribució científica, publicant les seves publicacions, té també, expressa també un compromís per la transferència del coneixement. El futur per al nostre país, per a nosaltres, seria que fos que les empreses acudiren a demandar, és a dir, a demandar solucions per als problemes que poden tindre. Això és la riquesa de l'intercanvi. El que suposa el parc científic en quant a innovació i en quant a transferència de coneixement, devem estendre-ho a les diferents branques de coneixement i, per tant, es podria aplicar i es podria promocionar en qualsevol dels nostres campus. Tenim la responsabilitat de fer aquesta transferència de coneixement als diferents àmbits de la societat per millorar la societat, com realment està la nostra fundació de la universitat en 1499. Els jurats creen la universitat per a millorar la societat, per a millorar el territori.